El dolor d'espatlla és el tercer tipus de dolor musculoesquelètic més comú després del de la columna vertebral i de l'articulació del genoll. Suposa una quarta part dels processos atesos en el servei de rehabilitació de l'hospital i la causa principal són els trastorns no traumàtics de l'espatlla, degut a l'anatomia i al funcionament d'aquesta articulació. És una de les causes més freqüents de dolor benigne en les persones adultes, que va augmentant progressivament en l'envelliment. La importància de la fisioteràpia en aquesta patologia de dolor és principal, degut a que la majoria de vegades pot derivar amb una limitació de l'articulació de l'espatlla pel dolor ocasionat per la lesió de les parts toves, ja siguin lligaments, tendons, càpsula articular o bursa subacromial. I per això ens pot limitar les activitats de la vida diària, com per exemple el vestir-se, el menjar, etc. Què fem quan ens ve un pacient amb dolor d'espatlla? L'explorem i llavors valorem el grau de dolor, valorem la mobilitat i valorem la funcionalitat en quant a les activitats de la vida diària. Després plantegem el tractament i tractem el dolor mitjançant agents físics, com per exemple l'ultrasò, el fred local. També ensenyem uns exercicis per recentrar aquesta articulació i donar-li un funcionament òptim. Després, en cas d'haver-hi limitació de l'articulació, utilitzem tècniques de teràpia manual per poder ampliar el rang del moviment articular. I també disposem d'uns tríptics que lliurem als pacients perquè al seu domicili puguin reforçar el tractament fet al servei de rehabilitació.